És un partit eh, vital per nosaltres, eh, que espero que, que tothom, eh, sobretot l'afició la, i nosaltres, eh, podem junts eh, fer que Montilivi eh, eh, guanyen els tres punts, que, que són molt importants. Necessitem fer un gran partit perquè el rival és, és complicat i és difícil i té jugadors de, i un equip de, de, de gran nivell. No, nosaltres hem de mirar el nostre partit. Eh, Són capaços de guanyar els nou partits, els nou partit. i ja està. l'avantatge és, és nostra. Per això penso que hem de mirar solament a nosaltres mateixos.